Us explicaré una mica de què va el taller d'ofici Trapat. És un taller on els nens poden descobrir tot el context lingüístic de cada ofici, de pagès, de fuster, de forjador, de la modista, del sastre, del mestre, del pagès, tots els oficis que trobem aquí al museu. Llavors, es pot encarar per diferents edats. Per exemple, fan un quadre d'art rural, els nens i les nenes, i segons l'edat que tenen aquests nens o nenes, el material que se'ls ofereix és més complex o un material més senzill. Aquí tenim un que és el de pagès, i veiem que ha treballat diferents materials, diferents textures, per fer un quadre que tingui relació amb el que és el món del camp i la vida pagès. Aquí s'ha treballat amb pastolina, amb cotofluix, amb roba de sac, amb llavors, amb filferro. Aquí tenim, per exemple, el de la modista també, que s'ha treballat amb tots els elements típics de l'ofici de sastre o modista. Hi ha botons, cremalleres, llana, roba, i llavors a partir d'aquí se'ls va guiant una mica perquè facin un quadre d'art rural amb aquests elements de cada ofici, més o menys particulars de cada ofici. I es tracta que a cada edat se'ls doni un material adequat perquè puguin utilitzar tranquil·lament. Per exemple, als més petits se'ls pot donar diferents papers, amb diferents colors, diferents textures de paper, que ho enganxin amb cola, en comptes d'enganxar-ho amb silicona com els grans. I bé, una mica el taller seria això. Primer se'ls explica una mica dites i narracions que tenen a veure amb aquell ofici, així molt puntual, i després ja ens posem a fer durant una hora i escaig el que és el taller pròpiament, on troben diferents materials relacionats amb aquell ofici i els han de barrejar per fer una composició artística que parli d'aquell ofici. Em penso que us deixo aquests dos perquè els veieu, que més o menys és això.